un instant capturat, és real i no es pot perdre. El record que ha atrapat un moment que és ple de màgia, un dibuix de veritat. I si el temps no és gens amable, és senzill d'oblidar el color d'una mirada. Diu molt més que un simple mot, és eterna aquella imatge que ho explica tot. He viscut 10.000 històries a través d'un forat. Descobreixo tantes coses simplement observant. Els teus ulls avui em parlen, diuen més que un simple mot. Les paraules potser et calmen, però no ho diuen tot. I si em deixessis mirar-te sota la llum dels estels, veuries que vull estimar-te, que ho vull fer per sempre més. És fugaç la llum que et toca, que il·lumina tot el que sents. Una imatge que s'enfoca, que et dibuixa aquí davant